Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo dels còmics del Senyor Dolent. Avui vull parlar de moltes coses al voltant d'una persona que va ser editor, agent. Aleshores aniré molt ràpid, passaré pels còmics molt per sobre i de fet aniré consultant aquí les notes perquè és molta tela la que hem de parlar. Molt bé, començarem parlant una mica de Carlos Jiménez. Carlos Jiménez, nascut a Madrid el 1941, és l'autor de Paracuellos. Paracuellos, en aquesta edició o en aquesta altra, és un còmic on es narra el que va ser viure a les cases de l'Auxilio Social. Paracuellos és un lloc als afores de Madrid, Paracuellos del Jarama, que és on van anar a parar tots els nanos que, acabada la Guerra Civil, amb l'Espanya franquista, els seus pares no podien fer-se càrrec d'ells, no sabien, o simplement havien mort, estaven desapareguts, ferits, a la presó, a l'exili, etc. Carlos Jiménez sap del que parla perquè ell va estar en una d'aquestes cases. Quan els seus pares van morir, van anar a parar aquí. Eren, oficialment, eren uns orfenats i estaven bé i d'allò. Oficialment era això. En realitat, allò era un infern, els nanos estaven a mercè dels companys més grans o dels cuidadors, que normalment eren religiosos o religioses, i els abusos físics, sexuals, de tota mena, estaven a l'ordre del dia. És a dir, va ser una experiència molt dura, de la que, quan en parla, es nota que sap del que parla perquè ho ha conegut. És un còmic que dona molt mal rotllo. Jo l'he hagut de deixar de llegir algunes vegades i no l'he acabat de pur mal rotllo que m'estava donant. Però és història viva, és memòria històrica pura i és un còmic una mica necessari per recordar la història dels més desafavorits després del final de la Guerra Civil, durant la postguerra. Seguint amb Carlos Jiménez, hi ha un altre còmic que és també d'ell i que és molt més lluminós o molt més divertit. És aquest, és Los Profesionales. Aquesta és la primera edició de Glénat, després s'ha recopilat i és una sèrie de la que encara ara va publicant coses, va publicant records. Los Profesionales parla dels treballadors, els dibuixants, que treballaven a l'agència Selecciones Ilustradas de Barcelona fent còmics per l'estranger. Què vol dir això? Doncs aquí és quan hem de parlar d'un altre autor, que és Josep Toutain. Toutain va anar a França amb un amic que li va dir aquí hi ha feina i contracten autors i se'n va anar amb ell i quan va tornar portava més encàrrecs dels que podia fer. Molts més encàrrecs, era materialment impossible que ho fes. I va decidir subcontractar. Bàsicament va contractar gent per agafar aquells guions que li havien enviat, era de França al principi, es traduïen i aleshores feien el guió, enviaven les pàgines i es pagava. I es quedava amb una part d'intermediari i funcionava així. I això va funcionar molt bé. Va funcionar tan bé, Toutain tenia tants dibuixants disposats a treballar que va començar a vendre còmics a gairebé tot el món. Hi ha molt pocs països on no hi hagués còmics fets per agència, dibuixats per l'equip de Selecciones Ilustradas. Era una autèntica bestiesa. Els llocs on més va publicar van ser França, Anglaterra, Alemanya, els països escandinaus molt, va arribar a posar també els peus, i Déu-n'hi-do, a Estats Units, Japó, Brasil, crec que Índia també. En aquest llibre, que és la biografia d'ell, va acompanyat d'un DVD, no estic fent la promo, però bueno, va acompanyat d'un DVD amb un documental on s'explica tot això. I s'explica que realment va ser una empresa que funcionava moltíssim. I els dibuixants cobraven raonablement bé. Això és important perquè en aquells anys els dibuixants tenien només les sortides, o gairebé només les sortides del que era l'Escola Bruguera i Capitanes Truenos, Hazañas Bélicas, i no gaire, i Roberto Alcázar i Pedrín, sí que hi havia algunes coses, però el mercat era una miqueta limitat. I Bruguera, a més, tenia la fama de ser uns autèntics rates pagant els dibuixants, a part que els aprofitaven i reaprofitaven i reimprimien sense manera, però allò era més semblant a una plantació de cotó que a un estudi. I els dibuixants de Toutain, com que les editorials pagaven en divises, aquí els hi podia pagar bastant bé. S'explica que un dibuixant, si entregava unes 20-30 pàgines al mes aproximadament,
cobrava aproximadament el que en aquella època aquí cobrava el director d'una sucursal bancària. És a dir, cobraven força bé. Molt bé. Aleshores, muntar l'editorial, li enviaven els guions, els feia traduir, els dibuixants els feien i els tornaven a enviar cap allà. Això és així de simple, en principi no hauria de donar per molt, però les anècdotes que expliquen aquí són de les trampes que feien els dibuixants, intentaven cobrar la mateixa pàgina 2 o 3 vegades, entregaven les pàgines però després se les quedaven per intentar això, cobrar-les diferents dibuixants, i hi ha una escena molt divertida en què surten dos dibuixants dient «Ostres, quan acabis aquesta noia, passa-me-la que la posaré en el meu còmic». I l'altre diu «Hòstia, que es donaran compte». I diu «Què? Va, ningú es dona compte, collons, pensaran que sóc jo el que et copio a tu». I diu «Portem anys entregant les mateixes pàgines i ningú s'ha donat compte, simplement pensaran que els dos copiem d'un altre millor». En fi, és molt divertit i retrata també, igual que a Paracollos és una part de la història fumuda, aquí retrata una part bastant més divertida, bastant més interessant i de la que es parla poc, i era la quantitat de dibuixants que van treballar per agència i que es van guanyar la vida força bé, o raonablement bé, almenys, perquè després també eren com eren, però vaja, almenys obria una porta. Aleshores parlaré d'un parell d'aquests dibuixants, perquè si no m'estaria tota la vida. Un que no va treballar gaire amb ells era Jordi Vernet. Jordi Vernet va néixer el 1944, era fill d'un dibuixant de Bruguera, va començar dibuixant les mateixes sèries que son pare, però al final va començar a trencar una mica i anar a parar a agència i fer un tipus de dibuix més realista que no el de l'escola Bruguera, més caricatura, més estil Mortadelo i Filemón, per entendre'ns, tot i que són una mica posteriors. Aquest dibuixant és Jordi Vernet i als més joves els hi sonarà per ser un dels dibuixants de El Jueves que va presentar aquest personatge. Amb guions de Trillo i Macías, Jordi Vernet és l'autor de Clara de Noche. Però Jordi Vernet va treballar en altres coses. Va treballar, no molt, però una mica sí que va treballar per l'agència de Toutain, Selecciones Il·lustrades, i va anar publicant coses a l'estranger. I una cosa que va publicar va ser Àndrax. Àndrax es va publicar el 1972 a Alemanya i és aquest còmic. Aquest còmic, si us fixeu, encara està embolicat, no l'he obert, està editat per Toutain Editorial. Josep Toutain, després de molts anys fent d'agent, va pensar que per què no aprofitar els còmics que havia apadrinat o que havien sortit dels seus treballadors per publicar-los aquí, i va obrir una editorial. I va publicar molts dels seus autors, per exemple Jordi Vernet amb aquest Àndrax. Àndrax que es va publicar a Alemanya el 72 i després es va publicar el 1981, sembla, sí. Amb el temps, Àndrax es reeditaria en una edició de Planeta, que és aquesta d'aquí, Àndrax, l'último guerrero, una edició en què Planeta va agafar les aventures d'Àndrax que eren només de fantasia heroica, va sortir una edició una miqueta més curta, i ho van publicar. En un intent que van fer a finals dels 90, que va sortir més o menys, de rellançar la línia de fantasia heroica, dels còmics de fantasia, que publicava Planeta. Uns còmics que amb Conan funcionaven molt i molt bé, doncs van decidir ampliar una mica amb algunes altres coses. I després parlarem d'un altre. També es va publicar a Toutain, aquesta és una edició de Planeta, Sarban, també, còmic de fantasia heroica de Jordi Vernet, i el còmic amb el que Jordi Vernet ho va patar una mica i va ser molt conegut durant molt de temps, va ser aquest. Va ser aquest d'aquí, Torpedo. Quan pensem en Torpedo sempre pensem en Jordi Vernet. Curiosament, no va ser el primer dibuixant. El primer dibuixant va ser Alex Toth, el qui no li va acabar de fer el pes al personatge, i després ja ho va agafar Jordi Vernet. Es va publicar a Toutain, es va publicar després per Glenat, i s'ha anat reeditant diferents vegades Torpedo. És un còmic noir, gènere negre, un gàngster, anys americans de la prohibició, un gènere que més o menys tots coneixem de còmic i de novel·la negra, doncs hi funcionava molt bé. I és un dels personatges de Jordi Vernet que millor li han funcionat. I ara anirem ja acabant una mica, cap al final. Un altre autor que va passar per les mans
per les mans de Tolkien, per les mans de l'editorial Selecciones Il·lustrades, era Jaime Brocal Remoí. Va treballar-hi poc. Jaime Brocal Remoí va néixer a València el 1936 i és autor, per exemple, d'això. El brazo de Dios és un manga. Va aconseguir publicar a Japó. No va quedar gaire content de l'experiència, però era un moment en el que, ara no és tant, però en aquell moment era molt difícil que autors europeus amb un estil europeu publiquessin a Japó. Però el còmic que va publicar i que va funcionar molt bé és aquest, Tar le Rebelle, perquè és un còmic francès publicat a Dargaud. Es va publicar el 1976, entre el 1976 i 1978, en àlbums que eren a color. L'edició d'aquí era en blanc i negre, i aquest era un altre dels còmics que Planeta de Agostini va publicar en la seva línia de fantasia heroica, intentant aprofitar l'èxit de Conan que anar a rebufo d'altres còmics. Amb Mandrax no va acabar de funcionar, amb Tar va funcionar una mica millor, que va que Tar era una sèrie que s'acabava. Els còmics, he dit que estaven publicats a Dargaud, en francès, i es van publicar 12 àlbums. La diferència de l'edició nostra amb la francesa és aquesta, color blanc i negre, però, per un cop, a la nostra edició té un còmic que els francesos no van arribar a tenir. Aquest és el número 13 de Tar. No es va arribar a publicar perquè Brocal Remoí va deixar l'editorial el 88, quan va ser absorbida, comprada per gent propera al Front Nacional de Le Pen, se'n va anar i va deixar. I l'àlbum 13 no es va arribar a publicar perquè tampoc estava acabat. Evidentment, com que es va haver de buscar la vida per una altra banda, doncs no el va enllestir. Tenia aproximadament mig còmic fet. En unes jornades de fantasia heroica que es van fer a Barcelona, on hi havia autors i un dels que hi havia era ell, es va preguntar des del públic, amb una xerrada que feia ell i l'editor de Planeta, si tenien alguna idea de publicar aquest còmic. A l'editor li va dir amb l'autor, estaven allà, li va dir, però realment tens la meitat d'aquest còmic o tens la portada i 4 pàgines? Diu, no, tinc la meitat. O sigui, s'hauria de fer l'altra meitat, i va dir, si l'acabes, el publico. I el va publicar i el tenim nosaltres, els francesos no. Jaime Brocal Remoí va publicar això, havia publicat més coses, va publicar moltes coses per l'editorial americana Warren de terror, que és on, abans he dit que Tolkien també va aconseguir ficar-se als Estats Units. Els còmics de terror eren molt populars als anys 70, hi havia una editorial Warren, que era el responsable de Creepy, Eerie i totes aquestes històries, que després Tolkien moltes les va publicar aquí, en les seves revistes de còmic i en àlbums també, però va anar allà, va conèixer l'editor va quedar encantat amb el treball, segurament també amb el preu, que podia pagar per això, i es veu que els hi va dir amb els dibuixants que si els seguien els farien milionaris. No va ser tant, però sí que van treballar molt i cobrant francament bé. Com a cosa final de Brocal Remoí es va publicar aquest llibre amb guions, no, és un llibre només d'il·lustracions, però té un pròleg de Roy Thomas. Roy Thomas, per qui no ho sàpiga, és el responsable dels guions de l'adaptació a còmic de Conan. Conan el Bàrbaro, l'Espada Salvaje de Conan, etc. Tot això és un personatge creat per Robert Howard als anys 20-30 del segle XX, i quan es va decidir fer un còmic d'això a la Marvel, doncs els guions els feia Roy Thomas. Quan en el pròleg Roy Thomas explica, queda meravellat amb els dibuixos de Brocal Remoí i diu, però per què no vaig treballar amb aquest tio? Per què no va dibuixar mai Conan? Bé, els seus camins no es van trobar, tot i que realment Brocal Remoí li agradava molt el tema i suposo que hauria treballat bé i de gust fent Conan. Tar és una miqueta la idea del guerrer en un món així ignot, de fantasia, que és el nostre, però que no és ben bé, amb un cert tema de màgia. I bé, tots els personatges tiren una mica cap a Conan, que va ser el primer, amb les seves diferències, però és cap a on van tots una miqueta. I em sembla que amb això ja gairebé estaria. Joseph Tolkien va obrir la seva agència, Seleccions Il·lustrades, el 1953, després va fer l'editorial i després l'editorial va acabar tancant a primers mitjans 80, i ja es va dedicar només a fer coses
que no eren exactament ja edició, va col·laborar amb el Saló del Còmic, etc. I diria que amb això, bàsicament, ja està tot. Carlos Jiménez, molt recomanable per a Cuellos, gairebé obligatori, molt divertit i també molt interessant, Los Profesionales. Després hem passat al treball per agència, Jordi Bernet, autor de Clara de Noche pels més joves, de Torpedo, pels que no són tant, i d'Àndrax, per als que encara ho són menys, i moltes altres coses. Té una trajectòria, tant Jordi Bernet com Carlos Jiménez, molt, molt llarga, i com a punt final, Jaime Brocal Remoí, un autor d'aquí, desaparegut el 2002, però que va dibuixar moltíssim. No va treballar gaire per l'agència de Tolkien, tot i que sí va fer algunes coses, però va treballar moltíssim pel mercat francès, va aconseguir arribar al mercat japonès, etc. Una sèrie d'autors que, si aquí tinguéssim un mercat com Déu mana, possiblement els hauríem publicat primer aquí i després hauríem venut els drets. La cosa no va anar així, seguim igual, tots els autors que viuen del còmic de casa nostra publiquen a fora, però això ja és un altre tema. Bàsicament, això és tot el que us volia explicar per avui. He fet una bona repassada, teniu recomanacions. Són còmics que en algun cas potser valdria la pena, sobretot els de tard, que es reeditessin perquè són bastant introbables. I ja està, fins a la propera. Salut i còmics!